Hola a tothom, benvinguts i benvingudes una altra vegada més al meu canal. En el vídeo d'avui tornarem al món de l'animació, però aquesta vegada amb un toc especial. Els animes. Si sou de la generació Super 3 o 3XL, segur que sabeu de què parlo. Avui us porto el meu top 6 de les meves sèries d'animació japoneses preferides. He de dir que no sóc un expert en anime, ni molt menys, però sí que he anat descobrint petites joies al llarg dels anys. Algunes per casualitat, altres per recomanació, i avui les comparteixo amb vosaltres. I, com sempre, m'encantarà llegir la vostra opinió als comentaris. Comencem. En el número 6 tenim una de les sèries més mítiques del Super 3. Tan impactant va ser que fins i tot es va portar al Parlament per qüestionar el seu horari d'emissió. De petit, em feia riure a dojo amb l'humor de Kaka Kulo Pedo Pis. Però quan vaig créixer i vaig començar a entendre les bromes de doble sentit, vaig adonar-me que era una sèrie molt més intel·ligent del que semblava. El petit Shinosuke Nohara és un autèntic huracà, i veure com posa de cap per avall tota la ciutat de Kasukabe és simplement genial. És una sèrie que, malgrat el temps, segueix sent divertida i, sincerament, crec que és de les poques que pots veure amb 8 anys o amb 30 i continuar rient. En el número 5 tenim una altra gran troballa que em va atrapar durant els últims anys de primària. Si eres fan d'Oliver i Benji, que no era el meu cas, Inazuma Eleven era com una versió més moderna, més animada i amb molt més fantasia. En Mark Evans, un porter amb més passió que sentit comú, liderava un equip que anava evolucionant temporada rere temporada. Les supertècniques, espectaculars. Cridaven el nom, saltaven, brillaven, i tots nosaltres mirant la pantalla com si fos la final del Mundial. Personalment, jo em quedo amb la saga d'en Mark, les primeres 3 temporades, la del torneig Frontier, la de l'Acadèmia Alius i la del torneig internacional. Per ara us vull fer una pregunta. Quina és per vosaltres la vostra temporada preferida? Jo sempre dubto entre la de l'Acadèmia Alius i la del torneig mundial, ja que sóc incapaç de decidir-me quina és millor que l'altra. En el número 4 tenim Doraemon, el gat còsmic. Doraemon, katu kosmikoa. Doraemon, o gato cósmico. Impossible fer un top d'animes sense esmentar Doraemon. El vaig veure durant anys, cada matí abans d'anar a l'escola. Era un ritual. Un nen mandrós, un gat robot que venia del futur, gadgets impossibles i una mica de moralitat al final de cada episodi. Tot plegat feia màgia. A més, vaig tenir la sort de veure'l sempre en català, i encara conservo capítols gravats que reviso de tant en tant. És veritat que les últimes generacions de Doraemon han perdut una mica l'essència japonesa original, i s'hi nota una estètica més occidental, però el Doraemon clàssic és etern. Una sèrie senzilla, però que forma part de la infància de milers de catalans i catalanes. En el número 3 tenim Aquí ja entrem en territori seriós. Durant anys vaig viure totalment aliè a Death Note. No en sabia res, i això que és un dels animes més famosos del món. Fins que, per casualitat, el vaig descobrir a través d'un YouTube pub hispano i vaig pensar, què és això? I em va volar el cap. La història de Light Yagami, que es troba un quadern amb el que pot matar qualsevol persona si escriu el seu nom, és intensíssima. La lluita intel·lectual entre Kira i Ella és una de les millors que he vist en ficció. Cada moviment, cada gir, cada mirada, tot està calculat al mil·límetre. Ara bé, reconec que prefereixo la primera meitat de la sèrie. La segona té bons moments, però per mi perd una mica la força narrativa i estètica. Tot i així, Death Note és un clàssic absolut, i cada vegada que la torno a veure m'agrada més. En el número 2 tenim és segurament l'anime més èpic que he vist. El vaig descobrir gairebé per accident.
Estava mirant vídeos random i em va aparèixer una escena brutal. Vaig pensar, això què és? Els primers capítols em feien una mica d'impressió. No ens enganyem, els titans feien por, però la història em va captivar del tot. Cada temporada va pujant el nivell. La història, els personatges, la música, les emocions, tot està treballat fins a l'últim detall. És cert que l'estil d'animació ha anat canviant amb el canvi d'estudis, però la qualitat narrativa s'ha mantingut sempre alta. Quan veig Shingeki no Kyojin, sento que estic veient una pel·lícula de cinema a cada episodi. Abans de continuar en el número 1, deixeu-me mencionar algunes mencions d'honor. Vicky el Viking. El doctor Slump. Bola de drac Z. Ara sí, en el número 1 tenim Nanatsu no Taizai. El vaig descobrir poc abans de la pandèmia. Un anime de fantasia medieval amb humans, fades, gegants, dimonis i una història d'amor maleïda entre un guerrer dimoni i una princesa àngel? Havia de veure-la. En Meliodas i l'Elizabeth porten el pes emocional de la sèrie, però la resta de pecats capitals, la Diane, en Gauder, en King, la Merlin, en Van i l'Escanor, aporten moments únics. Les meves parts preferides, la saga de la resurrecció dels 10 manaments. L'acció, els girs, els secrets, és el punt àlgid de la sèrie. És un anime amb molts moments èpics, però també amb un refons emocional molt potent, i per això és el meu anime preferit. Quins són els vostres animes preferits? Coincidim en algun? En falta algun que us encanti i què creieu que hauria d'haver estat en el top? Deixeu-m'ho als comentaris, que estaré encantat de llegir-vos i descobrir noves recomanacions. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li un like, subscriu-vos i activeu la campaneta, que se'n venen més. Fins la propera!